La sala d'actes de l'Ajuntament de Balaguer ha acollit aquest dijous la 5a jornada d'actualització en cures pal·liatives que organitza cada any l'Hospital Jaume d'Urgell. La jornada, sota el títol Mirar el passat per pensar el futur, ha reunit un cartell de ponents de luxe per conèixer de primera mà quina és la situació de les cures pal·liatives en la societat i com s'ha de millorar la qualitat de l'atenció dels pacients en situació de fi de vida. Les cures pal·liatives són la pedra angular de l'abordatge de la situació de fi de vida. És important perquè és un dret reconegut per l'Organització Mundial de la Salut que tots els malalts en situació de fi de vida o potencialment en situació de fi de vida tenen dret a rebre l'assistència per part d'equips especialitzats i formats en abordar situacions de símptomes emocionals, espirituals, socials, en aquestes situacions de fi de vida, abastant no només al pacient, sinó també a la família i a l'entorn, i moltes vegades també hem d'incloure a l'equip assistencial que, vulguis que no, també estem sotmesos a qüestions emocionals relacionades amb el fi de vida, ni que sigui de persones alienes a nosaltres mateixos, perquè hem d'entendre que l'aspecte empàtic existeix sempre. Pels alumnes de la Universitat de Lleida, la inscripció era gratuïta i la jornada, a més, convalida un crèdit de lliure elecció en aquesta universitat.